començaments d'estiu, en una ciutat mediterrània molt important, que havia estat una antiga capital i que és molt rica en esglésies artísticament espectaculars, vaig pensar en el tema del diàleg interreligiós. Jo, en algunes passejades d'anys anteriors, havia trobat en un lloc una mesquita, en un altre lloc una sinagoga, i aquell vespre vaig voler fer l'experiència d'anar a cercar la mesquita, d'anar a cercar la sinagoga i de pensar davant d'elles un moment quantes coses ignorem del que ens diuen les altres religions sobre Déu i de les quals potser podríem aprendre. Aquella passejada buscant la mesquita, buscant la sinagoga a través de carrers estrets, de carrers laberíntics, fins a trobar la mesquita, fins a trobar la sinagoga, va ser com una pregària molt intensa, molt curiosa, que no havia fet mai.